El terme municipal de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant va ser un dels escenaris del 51 i Rally RAC Catalunya Costa Daurada que va tenir lloc el passat cap de setmana. Més concretament, diumenge van tenir lloc tres trams, un dels quals el de Prat Dip, on els pilots van iniciar el recorregut a l'entrada del Coll de Fatxes, direcció Santa Marina, fins a arribar a Coll de Jou. El pilot noruec Andreas Mikkelsen va proclamar-se campió d'aquesta nova edició, seguit en el segon lloc per Jarimat i Latbala i la tercera posició del podi va ser per Dani Sordo.